dia a tothom, benvingudes i benvinguts a la jornada Posa't al dia dels programes de lleure de l'Agència Catalana de Turisme. Aquesta jornada és la continuació que vam fer del Pla d'Accions Integrat que us vam enviar el 18 de gener, una jornada que pretén posar focus, per una banda, a les novetats referents als programes de l'Agència Catalana de Turisme, per altra banda, explicar-vos la nova plataforma per accedir a la vostra àrea privada, en tercer lloc, explicar les noves figures de governança dels programes, així com anunciar-vos la data de la propera jornada de networking d'afiliats. Tots aquests continguts aniran acompanyats seguidament del detall de cada programa específic de l'Agència Catalana de Turisme a través de les nostres brand managers, tot això encapsulat i introduït per les nostres caps de programes. Desitjo que aquesta jornada sigui ben útil i ens veiem, com dic sempre, arreu del món explicant i prenent Catalunya. Gràcies. Hola, tal com ha comentat el director, començarem posant-vos al dia de la informació actualitzada dels programes de l'Agència Catalana de Turisme. A on podreu trobar aquesta informació? Al web corporatiu, a l'act.gencat.cat, si aneu al menú Afiliació a programes i cliqueu a conèixer els programes de l'Agència Catalana de Turisme, anireu a una pàgina on trobareu informació per a aquelles empreses i entitats que volen afiliar-se a algun dels programes per primera vegada o aquelles empreses o entitats que estan considerant formar part d'algun altre. A dalt de tot de la pàgina trobareu un vídeo explicatiu dels programes i també de com afiliar-se. Us recomano que el mireu. També podreu consultar el document de Pla d'Accions Integrat d'enguany, del 2024, i que us vam presentar aquest passat 18 de gener. Els requisits generals, que són comuns a tots els programes, i trobareu també l'accés per afiliar-vos als programes a través de la plataforma B2B, on hi ha l'àrea privada per a professionals del sector i que us explicarem una mica més endavant. Bon dia. Passem ara a veure la informació que trobareu per a cada programa. Hi podeu accedir tant des del menú Coneix els programes de l'ACT com des dels accessos a la pàgina principal. Perquè ho veieu, entrarem, per exemple, al programa Turisme Enogastronòmic. I què hi trobareu? En primer lloc, el vídeo de presentació anual del pla d'accions específic que fa cada brand manager. De fet, avui mateix, quan acabem la connexió, ja estarà disponible. En segon lloc, els requisits específics del programa, així com una selecció dels serveis destacats que us oferim i que vosaltres ja coneixeu, però sempre va bé refrescar-los. Seguidament, hi veureu els perfils de turista objectiu o visitor persona a qui van adreçades les accions, en aquest cas, de turisme enogastronòmic. A més, sempre podreu consultar els plans de programa, tant en format infografia com resum executiu, per tal de prendre decisions de cara als vostres plans d'accions, perquè podreu conèixer les línies d'accions dels propers anys. Per últim, podreu veure les diferents publicacions que hem editat relacionades amb la temàtica. I seguim amb la informació renovada que trobareu en aquest web. Tant des del menú com des de la part inferior de la pàgina trobareu informació rellevant pels programes, des dels avantatges per formar-ne part. Aquí us recomanem també que llegiu el document de cartera de serveis de l'Agència Catalana de Turisme per conèixer tot el que us podem oferir. També trobareu i us podreu descarregar un directori dels diferents afiliats que hi ha a tots els programes de l'Agència Catalana de Turisme. Podreu també consultar tota la informació de les quotes i bonificacions per formar part d'un programa. I aprofito per recordar-vos que en breu iniciarem la facturació. Per tant, si sou una empresa que teniu un certificat mediambiental en vigor i que pot permetre que se us bonifiqui la quota, no oblideu de penjar-lo a la vostra àrea privada. I seguint amb la informació renovada, en el menú trobareu el document de Visitor Persona. Aquí podreu consultar tots els Visitor Persona que l'Agència Catalana de Turisme té identificats, en són 33, i són els que orientem la promoció. Tal com us hem comentat, teniu al vostre abast una nova manera de relacionar-nos a través de la plataforma B2B. És un espai pensat perquè impulseu negocis i destinacions, connecteu amb altres professionals, compartiu coneixements i col·laboreu amb altres membres del sector turístic. Podeu entrar-hi des de l'enllaç b2b.catalunya.com o des de l'àrea privada de l'act.gencat.cat. Si encara no us heu registrat, us convidem a que ho feu ràpidament amb el vostre e-mail i creant una contrasenya. I si ja esteu registrats, sempre hi podeu entrar clicant Accedeix al portal.
Sí, i quan hi accediu podreu navegar per les diferents parts, podreu consultar el vostre perfil, podreu consultar les dades d'Intellitur i inclús podreu afiliar-vos a algun altre programa. Per accedir al vostre perfil ho podreu fer a través de la part superior de la Home i podreu actualitzar les vostres dades i afegir els vostres interessos. També podreu consultar el vostre contracte d'afiliació. En navegar trobareu els serveis que us oferim en funció dels vostres objectius, com connectar amb els mercats o actualitzar els vostres coneixements. Específicament en la secció de coneixement podreu accedir a la informació d'Intellitur, on hi ha dades de context que us ajudaran a entendre l'activitat turística de Catalunya en la seva globalitat, els panells de Power BI distribuïts en 5 grans àmbits, dades de context, dades organitzades en les 4 etapes del cicle de viatge i un repositori d'estudis i informes amb un cercador i un conjunt de filtres que us permetran fer consultes específiques. Esperem que sigui una eina útil per a vosaltres que anirem fent créixer gradualment. Una altra novetat de la qual us volem posar al dia són les diferents figures de governança del programa. La primera d'elles és aquesta jornada que us estem oferint avui, la jornada Posa't al dia, de manera que us podrem posar al dia de l'estat de situació dels programes i també de les seves novetats. D'aquesta manera podreu començar l'any amb informació de primera mà sobre el pla d'accions específic de l'Agència Catalana de Turisme a nivell general i també a nivell específic dels programes. En segon lloc, us proposem una jornada anual en format presencial en la que volem compartir una estona amb vosaltres a nivell de tots els programes per establir un espai de trobada conjunt. De fet, ja tenim data. Us demanem que us reserveu el 17 d'octubre. Ja us en donarem més detalls. I una de les novetats en quant a les figures de governança i que us presentem avui són els comitès dels programes. El comitè de programa serà l'òrgan més important de governança d'aquests i n'hi haurà un per cada programa. Tindrà per objectiu establir i consensuar les línies del pla d'accions de cada programa per a cada any. Estarà presidit pel director de l'Agència Catalana de Turisme o aquella persona en qui delegui i també hi haurà dos representants dels socis de l'Agència Catalana de Turisme, que són els patronats de turisme, i també per representants de vosaltres, els afiliats, tant a nivell d'empresa com d'entitat pública. En alguns casos també es podrà convidar als comitès de programa a persones, membres experts que es considerin rellevants pel programa. Els comitès es reuniran un parell de cops l'any i els participants es renovaran cada 4 anys. Aquí podeu veure la calendarització tant d'aquestes jornades com també de quan tindran lloc durant l'any els comitès de programa. Els comitès de programa tindran lloc al mes de maig i també el segon al mes de novembre-desembre. Per a la gestió i execució del dia a dia dels programes hi ha una figura imprescindible, que és la brand manager especialitzada. Com us hem dit abans, sempre podreu trobar la informació de contacte de totes elles al web corporatiu de l'ACT. Però bé, ja les coneixeu i continuen essent les vostres referents. Elles treballen en equip a la unitat de màrqueting d'experiències, on entre d'altres companys hi ha també la Rosalia i jo i en Damià Serrano, que és el director de la unitat. Nosaltres, junt amb les companyes del Servei Ola i tota la CT, formem l'equip del programa. I ara dono pas a l'Ester Oriols, brand manager de la marca Barcelona Medical Destination, que us explicarà el pla d'accions específic d'enguany. Endavant, Ester. Hola, bon dia. Us explicarem Barcelona Medical Destination, aquesta marca dedicada a tots vosaltres, les clíniques privades de Barcelona. Comentar-vos la gran novetat és, i estem molt contents de poder dir que Turisme de Barcelona està amb nosaltres dins d'aquesta marca i, a més, amb una persona que també ens ajudarà amb tot el tema de les accions. Per tant, la marca quedaria englobada amb l'Agència Catalana de Turisme i Turisme de Barcelona com a entitats de promoció i les dues associacions mèdiques, Barcelona Centre Mèdic i Barcelona International Hospitals. A més, vosaltres ja esteu dins de totes aquestes associacions. Si fem també una mica d'estat de situació per veure com estem, recordar-vos que som 15 clíniques privades dins de la marca, totes representades amb diferents especialitats mèdiques que treballem internacionalment.
Comentar-vos que tenim algunes sol·licituds de noves candidatures, que les anirem validant amb el comitè, que sabeu que ho treballem tot el pla d'accions amb aquest comitè i per tant anirem veient com evolucionen aquestes possibles noves candidatures i esperem que l'Assemblea General que farem el mes de juny que es puguin sumar a aquestes noves clíniques. Si comencem amb el pla d'accions, comentar-vos que amb la comercialització i promoció hem participat a la Fira Arab Health el mes de gener a Dubai, on vam tenir un estand dins de l'estand d'ICEX, un estand propi de representació, on totes hi veu estar representades. A més, a finals de febrer vam participar a Manchester a una conferència de Travel i Medical Tourism. Participarem a la presentació de Barcelona Medical Destination a la ITB de Berlín, que està passant aquests dies a Berlín, on fem una presentació a mitjans de comunicació, gravarem un podcast que després també el podrem fer servir a nivell intern per poder fer campanyes i per tant aquest any hem fet un passet més amb aquesta acció que normalment ja participem. També comentar-vos que participarem a diferents workshops al B2B Encounters, que ja sabeu que hi hem participat en altres edicions. Aquest any es farà a Berlín i a París i participarem en els dos que es faran, un al primer semestre i l'altre al segon semestre de l'any. A més, comentar-vos que aquest any tornarem a fer missions i en tenim planificades 3. La primera serà el mes de juny, a Estats Units, a Nova York i a Miami, i les altres 2 seran l'últim semestre de l'any i seran a Aràbia Saudita i Uzbekistan. Aquesta d'Uzbekistan ve a continuació de l'any passat, que ja la vam fer a Kazakhstan i que esperem que us pugueu sumar amb nosaltres. Si seguim amb el tema de comercialització, l'any passat ja vam començar amb diferents campanyes de màrqueting i digital en els mercats d'Aràbia Saudita i Emirats Àrabs i aquest any hem continuat i estem reforçant aquestes campanyes digitals. La veritat és que l'agència que ens està portant aquestes campanyes ens està donant molt bon feedback i els números de la campanya realment són molt positius. I a més comentar-vos que arrel d'aquestes campanyes estem fent millores a la web per tenir més visibilitat i perquè aquestes campanyes ens donen molta informació de com estem treballant i per tant la idea és poder visualitzar-ho. Aquest any la idea és seguir amb aquestes campanyes durant tot l'any, però a més incorporar als Estats Units perquè així fem focus també amb els estudis d'intel·ligència de mercat que vam fer l'any passat i que farem l'emissió aquest any i per tant volem fer un focus important en aquest mercat que sembla que pot ser bastant prioritari per tots vosaltres. Comentar-vos també que farem l'Assemblea General com cada any, aquest any serà el 5 de juny, encara tenim pendent el lloc però ja rebreu la convocatòria perquè us pugueu apuntar, esperem tenir-vos a tots i a més comentar-vos que també farem una jornada amb l'altre programa que gestiono, que és el Turisme Premium, i aquesta vol ser una jornada de networking on tots vosaltres pugueu conèixer l'oferta millor, perquè ja la coneixeu, però tot i així que pugueu tenir relacions més directes amb els hotels de 5 estrelles tant de la ciutat com de fora i experiències que també us poden ajudar a tots els vostres pacients i les seves famílies a tenir una experiència més global de tota la destinació a pesar del per què venen a la destinació. Enguany, i sabeu que per vosaltres és un tema molt important, sempre treballem des de l'agència diferents estudis de mercat i aquest any farem diferents estudis. De fet, ens farem focus en 5 mercats diferents dels mercats europeus. Si recordeu, el 2018 ja vam fer tot un estudi de diferents mercats europeus, doncs aquest any l'actualitzarem i en farem focus amb 5. En breu us passarem tota la informació i esperem que a l'Assemblea també us puguem presentar tots els informes d'aquests estudis que anem fent. I un tema molt important i que creiem de vital rellevància amb la marca BMD és conèixer els números i conèixer també el perfil del pacient que vosaltres rebeu.
I per aquest motiu hem contractat una empresa, ACA, que es dedica al tema d'enquestes i que tenen molta experiència en el tema mèdic i per tant us contactaran per començar a fer una enquesta i unes entrevistes per conèixer realment i amb més detall el vostre públic i d'aquesta manera poder tenir i focalitzar totes les accions que organitzem des de BMD tenint ja un perfil molt clar i molt definit. Comentar-vos, i com sabeu, tenim la web de Barcelona Medical Destination, on és una plataforma i en el seu moment era només simplement com un focus més per una plataforma més per visualitzar-vos, però en aquest cas ja hem començat a fer, arrel de les campanyes, diferents millores i per tant tots teniu més visualització i esperem que arrel d'aquesta web pugueu també tenir visites a les vostres pàgines web perquè sabeu que tot va redirigit a que vosaltres ho tingueu a les vostres pàgines web. Treballem també amb el catàleg, que sabeu que el tenim en 6 idiomes diferents, també el tenim dins de la web perquè així la pròpia web ho recull tot i així també el vídeo corporatiu, que com sabeu ja el tenim tot actualitzat, el vam fer l'any passat però fins al mes de gener no el vam poder tenir tot al 100% i per tant us agraeixo també l'esforç i la col·laboració en poder tenir aquest vídeo corporatiu que ens va també per poder visualitzar-vos i per poder fer les presentacions. Aquest vídeo, per exemple, va estar a Dubai a la fira tots els dies funcionant i per tant tots veu tenir visualització. A més, és un vídeo que tot i la llargada de la duració que té aquest vídeo és dinàmic perquè aneu sortint totes les clíniques i queden representades, però a més també ho anem combinant amb fotografies i imatges de la destinació. Per tant, és un vídeo que les estadístiques de la campanya també ens diuen que funcionen bé. Fins aquí una mica el global de tot el que és la marca. Espero veure-us a tots en persona el 5 de juny a l'Assemblea General. Ja sabeu on soc, qualsevol dubte estic a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies.